Què tal? Bona nit, benvinguts, benvingudes. Tornem a estar aquí un divendres més amb Enigmes Pendents. Què tal? Com esteu? Espero que estigueu molt i molt bé. Són les 10:02, el bonic dia 10 de novembre de 2023. És divendres, si estàs aquí mirant això ets un desgraciat perquè vol dir que no tens vida social o que bé t'han donat tots plantons, això vol dir que també que no tens gaire vida social, no ens enganyem. No hi ha més. Un divendres a la nit mirant Twitch. Segurament tampoc tens 20 anys, segurament tens una edat ja una mica considerable, com nosaltres, no saps què fer, dius, va, vaig a mirar aquests tòtiles, a veure què comenten, però la veritat és que t'ho acabes passant bé. És l'ompipat d'aquí Twitch, que ens reunim una genteta, la fem petar una estona, fem unes risses, que això a la gent li agrada, comentem això de Luz en l'Oscuridad, que també ens agrada, una mica la novetat també, i que passes una bona estona. Que val, que potser no tens una gran vida social, però com a mínim tu passes bé amb els col·legues que ja som la Claire, l'Òscar Garcia, els que ens anem trobant per aquí, pel xat, i la fem petar. I això, amics, no es paga amb diners. Bueno, si vols pagar diners pots, aquí sota ja per fer donatius i tal, però vull dir, és una cosa que va més enllà d'una cosa materialista, és una emoció que ens embarga els dies que fem Enigmes Pendents. Que bonica m'ha quedat la presentació avui. Dit això, us comento les 4 coses, 4 merdes de sempre. Jordi Calderic, també benvingut. Recorda marcar el cor per començar-me a seguir, t'avisarà sempre que hi hagi directe i podràs escriure aquí al xat, que això, mira, està bé, pots deixar els teus comentaris aquí. Després, marca l'estrella, si tens Amazon Prime et pots subscriure completament gratis. O sigui, sisplau, utilitzeu-ho, perquè últimament veig que han decaigut molt les subscripcions al canal. Jo entenc que tampoc faig tants programes com feia abans, feina nova, vida social, bueno, vida social no, vida familiar, i tots els projectes que tenim entre mans fa que no pugui fer tants directes. No descarto que aviat sigui milionari i em passi 24 hores fent directes per vosaltres. Una mica com el Xoques, que em sembla que dorm de 8 del matí a 2 de la tarda i la resta està fent directes. Faré una cosa així, sense tants insults, a poder ser. Això quan sigui milionari, encara no ho soc. Neus, benvinguda, bona nit. Doncs això, subscriu-te, marcant l'estrelleta, Amazon Prime, gratis, utilitza l'Amazon Prime, que total, perquè te'n vinguin 4 merdes a casa, també et subscrius aquí, no costa un duro més, a canvi no tens anuncis, que hi ha gent que reclama, és que m'apareixen anuncis quan dius el més interessant. Està fet a posta. Perquè Twitch diu, aquí la gent està pendent. Fiquem anuncis, que es traguin els anuncis i així guanyem molta pasta. Per lo que m'emporto jo és misèria, però bueno, Twitch sí que s'emporta pasta. I a banda d'això també tindràs emoticones, n'hi ha de molt xules, ja la d'en Jaume, la d'en Xavi, la meva, Paco Fiestas, la noia borratxa, que és un mite, aquella senyora, m'encanta, utilitzeu-lo, sisplau, en el xat quan pugueu, qualsevol excusa és bona. I poco més a dir-vos, veus, el d'en Paco Fiestas de Fiesta, és un clàssic també. Quartí també, benvingut, què tal? Espero que estiguis bé. I dit tot això, dono pas al meu company d'aventures, que ja us dic, passo més estona amb ell, em sembla que amb la meva dona. Mira, ara començava un anunci, també t'ho dic. Xavi Gorro, benvingut. Hola, què tal? A veure, parla, que miré si es veu... Sí? Què s'ha de veure? Hola, què tal? Si es veu la fletxeta aquesta que puja i que baixa conforme se't sent. Ah. Perquè hi ha hagut dies que ha fallat el so, doncs avui està tot regulat, està tot estudiat perquè s'escolti bé, en principi. Xavi Gorro, què tal, com estàs? Ets un barato. Sí. Aquí fent retweets i coses. Ah, que bé. Guai. No, és que soc community manager, saps? No, ja. Qui és el community de l'Anime Més Fosca? No ho podem dir. Perquè va fer una piulada ahir que És em va boig, semblar és boig. de molt mal gust. És boig. Clar, no podem. Per això mateix no podem dir. En plenes negociacions, dir allò, lleig. És que ens van trucar ahir a la nit els dos partits. Tant va tocar Oriol Junqueras i Carles Puigdemont dient, sisplau, borreu-ho, perquè Pedro Sánchez està molt enfadat perquè us escolta, ha vist això i s'ha ofès. Mira, dirà Pedro que... Ja, però vostre community es tindria que contenir una mica. Però com que no pots dir de Ferrat, l'home està allà avorrit, perquè si surt el linxen. Bueno, que també et diré, em sembla que el community de l'Anime Més Fosca té alguna a veure amb el de l'abogada, perquè avui ha deixat anar un comentari cap a Laura Borràs que també...
Hòstia, sí, que risa. Sí, també. És que són de van a la mateixa classe. Acadèmia, no? Sí. Sí, van a la mateixa classe de CMs. Oi, Són igual. benvingut, que no t'ho havia dit. Hola, què tal? I després deixa'm que comenti una cosa perquè m'han arribat molts inputs i t'ho he de transmetre, m'agradi o no. M'han dit que et feliciti per l'últim programa La nit més fosca. Qui t'ho ha dit, això? Teva mare? No, la meva mare no. No. M'ha arribat per Twitter i de Vale. més, que es veu que ha agradat molt Mm. i no sé, que feu un cop de cap algun dia. Què vol dir? No, res, que És que jo més coses ja no puc fer. aquest nou subscripció d'en David. Beckham? David Beckham s'ha Hòstia, subscrit David aquí. RCDE 13. Això vol dir Real Club Deportiu Espanyol, eh? Jo Bueno, no sé si acceptaria els seus diners. són diners, no? Benvinguts siguin els teus diners, maco. Hòstia, avui he descobert, per cert, és que m'he viciat un... És que jo Bueno. porto tot el dia amb el mateix tema, eh? Què? Soc molt pesat. És que vaig descobrir l'altre dia un podcast que es diu Brazalete Negro, que és de crònica negra i futbol. I avui he escoltat el programa d'un nord-coreà que desapareix, que jugava a futbol, no? I que era nord-coreà, jugava a futbol, i diuen que ha desaparegut, tot i que els nord-coreans diuen que no ha desaparegut, i que va estar a punt de jugar a l'Espanyol. Explica una mica de què va això. Pues és un podcast sobre futbol i crònica negra. O sigui, explica coses de crònica... No assassinats, eh? Bueno, a vegades sí, però de coses, diguem, relacionades amb, no sé, o baralles entre aficions, desgràcies que han passat a camp de futbol, en aquest cas la desaparició d'un futbolista que venia de Corea del Nord, diguem, successos, diguem, estranys, fora de lo habitual de l'esport, relacionats amb el futbol. Està molt guai el programa, s'ha de dir. Veig que tenim un comentari, en David. A la nit més fosca veten els madridistes. No sé si aquí els pedicos podem estar-hi. Sí que podeu estar aquí, perquè... Què vol dir que a la nit més fosca batem els madridistes? Home, és veritat, sou molt sectaris. No els batem, els insultem i prou. Vale, no els insultem. Però els insultem... A veure, el madridista que insultem és a un només i perquè el coneixem. És lleig. Sí. Pensa que en Joan té una foto amb en Roncero, eh? Sí, i vídeo. I vídeo, sí. Va circular durant cert temps. Pues superguapo, superbon tio, en Roncero, eh? O sigui, és tot un paper, eh? Que se la suda tot, que és un personatge tot, eh? Bueno, com tots. Sí. Bueno, tots són cocainòmens, sí. Ja, sí. Però que aquest tio... Si dius, no, Roncero, que t'has de fer del Barça i cobraràs el triple, puah, el tio es fa del Barça, eh? O sigui, que aquest senyor... No us creieu res del que veieu a la tele. És com mentida. Jo és que fa temps que no miro el Chiringuito. No sé si ha millorat, ha baixat... Jo no l'he mirat mai. Jo només el miro quan el Madrid perd. La farlopa serveix per ficar-se en el personatge. Sí, és el mètode Segurament. Stanislavski. Sí, això segurament. El mètode Clanches. Sí, el Rayote. D'ahir venia el Rayo Vallecano. Doncs això, que aprofiteu per per escoltar l'Ànim més fosca, l'últim programa, que parlem d'una playmate de Playboy, i m'han convidat al programa els responsables de l'Ànim més fosca i la veritat és que molt content amb l'experiència, em van tractar superbé. Bueno, hi havia un que agonitzava, però a part d'això tot bé. Sí, però bueno, hi havia canapés, el típic. Sí, no. Canapés, cocaïna. Sí, estava bé, o sigui, em vaig trobar com a casa. Estrella Galícia. Sí, això em va semblar una falta de respecte, perquè jo vaig demanar Estrella i donava per suposar que era Estrella d'Am. Bueno, doncs Estrella, no? Sí, Estrella ho és. I Sueps. Jo no la vaig demanar. Gràcies, Xavi, per passar-me la web per veure Luz en l'Oscuridad, veus? Clar, bueno, és que ja... Això som aquí un programa de servei, però en privat, en públic no es pot. Sí, és lleig. Quan tinguem plataforma pròpia i tinguem els drets de tots els programes, que no, això no trigarà, perquè en Xavi ha trucat, per tenir els drets a 8TV. Vol comprar la llicència. Sí, està barata, Us explico el pla. O sigui, en Xavi vol comprar els drets de les primeres temporades de La que se avecina, que estan més baratos, comprar els drets de Johnny viviendo en la calle... Sí. Torna demà, a les 11. I al mig, ell anirà fent algun programillo. Sí, sortiré jo. Faré rotllo... Sabeu el programa aquell tan bo que feia Antoni Albà? Doncs un homenatge. Aquell que feia vergonya aliena, doncs... Ara em pica el nas i pensava que soc cocainòmen. Bueno, parles d'en Roncero i Toni Albà... Clar, és que és això. Hola, Toni Albà, sí? No, perquè és desfassant, no perquè es prengui coses. Ah. Perquè sempre va a tope, les seves interpretacions sempre són... Sí.
Bueno, Sí, quan sí. feia en Mas, que movia la mandíbula, jo pensava, què està dient? A mi més m'agradava quan ho feia aquell, en Bruno Oro. Hòstia, Bruno Oro. Home, encara és M'agradava. viu, sí, Toni Albà és viu. Sí. Palincato, benvingut, que no t'ho havia dit. Lo de Toni Albà crec que ve de sèrie. Sí, sí, sí. Jo no he volgut insinuar res. Volia dir, ara em trauran a l'APM i em buscaré problemes. No. Ja Jo t'he de dir... t'agradaria, sortir a l'APM. Hòstia, no. Em fa molta por sortir a Sí? l'APM. Per què? Perquè quedes marcat de per vida. Ah, sí? Sí, Ah, et converteix en un meme, clar. clar. Bueno, però abans, ara ja no. Si això no mira ningú ja, l'APM, no? O sí? Encara té audiència, bueno, TV3. Clar. No, però top amb TV3, Si No, voleu no, que no, anem... no. El 3CAT em teniu allà. Si voleu que fem un late, la bugada late night, allà estem, De dilluns a dijous. Com si voleu que aguanti els cartells per fer de teleprompter, que també. Ah, sí, sí. I el Talassa 2.0, sí. Talassa 2. És que serà un fart de riure el dia que passi, És que acabarà passant Sí, i ni nosaltres ens ho creurem. sí. Això és com que et truquen... Hola, mira, que et truco... Et pilles el telèfon. Ah, Ah, que t'apetin, pallasso. hola, soc el senyor 3CAT. Mira, que Què? tenim uns guions de Talassa 2.0 i hem pensat, que te sí, calli, home. matao. Que I callis. penjar. Sí. Pues passarà això. Aquí som nosaltres. I després ens n'arrepentirem, ens trucarà 8TV i direm sí, amb el pressupost de 2 Pepsis i... Sí, sí, exacte. I d'aquella... Te'n recordes de la Pepsi Limón? Hòstia, sí. Està bona, tenia gust a res. Bon vespre. Ai, m'he oblidat de veure la segona part. He vist més bé els capítols de El Forense. Vosaltres sortiu uns segons. Jo no l'he vist sortint, però jo també. Jo he vist que surt en Jacint, però jo no m'he vist. Bueno, quan parla de nosaltres és jo. Jo sóc vosaltres. Sabeu si han eliminat casos a la web de crims? Això m'han dit. En sèrio? Sí, algun què? cas... Però ho explico. Pel que sé de parlar-ho amb en Paco Fiestas, quan hi ha algun problema legal del cas, el cas, com que el xapen momentàniament i quan es resol allò, torna a aparèixer. O no. O no, clar. Però el cas de la Flor, per Clar. exemple, va haver-hi unes setmanes que no va estar en antena. Per què? Perquè es movien coses. Clar, és que jo l'altre dia m'he tirat tota la setmana a la nit mirant li vaig explicar a en Jacint, lo de Gandia Shore, mirant els capítols de Gandia Shore, que hi havia un xaval a YouTube que els comentava, vale? Que és Dimentado, que és un tio així, bueno, és un tio que és amic d'Auronplay. Un xavalio que s'ha dit que té molta gràcia, I els comentava, i a l'últim programa porta un dels participants, aquell a l'Abram, que era el noi pijo. I el tio explica el que passava. Diu, clar, allà sortia gent a la casa amb vosaltres fent coses rares. Diu, però el que feia és, quan aquella gent sortia, venia un de producció del programa i li feia signar un contracte conforme donava els drets. Perquè si no, què passava? Que podia ser que denunciessis el programa i llavors el que havien de fer és retirar el programa i no el podien emetre. Però el que feien també és, quan veien algú que tenia pinta de liant, diu, aquest, tot i firmar el contracte es la liarà, li deien, no pot sortir. O el pixelaven completament. Bueno, és que el treball de producció, amics, és això. Sí. Off topic total, heu vist el bif entre amics de No. les arts i l'Ildami? Sí, i em Què ha sembla que passat? és completament pactat. Què ha passat? Un tio que ha dit, molaria que hi hagués un crossover entre l'Ildami i Amics de les Arts. I l'Ildami ha dit, aquest segur que es tiren dies per compondre una cançó i jo sóc de pim-pam. I els Amics de les Arts li han tornat el bif, ell ha tornat el bif i estaven així. Però es nota molt que crec que és promo per la nova cançó. L'Ildami... No et fotis amb l'Ildami perquè a mi l'Ildami cada vegada m'amola més. Bueno, és un tio que es va fer passar el penes dient m'han hackejat les xarxes socials per denunciar. Us creieu tot el que diu la gent a internet? A veure, imbècil. És a dir, si dius que t'han hackejat les xarxes socials, doncs m'ho crec. És que era mentida. O sigui, va estar al nivell del tonto aquell del Buimicho amb el bocadillo. I, mira, no se'l va cancel·lar, o sigui, la gent no va començar a insultar perquè era a l'època que era. Ho arriba a fer ara i jo crec que la gent l'envia a la merda. Perquè ja no està a la famita com estava abans, Home. Jo crec que cobra menys, ja de caché ha baixat, això. Jurat d'eufòria. Bueno, és cert que aquest estiu no ha tret el gran petardazo que va treure l'estiu anterior, per exemple. Que jo recordo l'Ildami en el tema dels Premis Enderrock sortint amb caputxa, allà en passamuntanyes, dant de gangsta, tio, en contra del sistema. I ara presenta els concursos a TV3, que jo també ho faria. Anava a dir, tampoc parlem gaire que no... Jo també ho faria, però no vagis de trapero gangsta, tio.
Ja està. I a partir d'aquí, tot el respecte. No m'agrada la música que fas, però et respecto. Jo el concert que vaig veure a Camprodon, d'estil familiar, em va agradar moltíssim, ja ho vaig dir. Dit això, encara que no ho sembli, portem un quart d'hora i venim a parlar de Luz en la Oscuridad, segona part del capítol de Daniela Dulce y Bella, que és un cas que, bueno, ens va agradar bastant. Resumint, la primera entrega era gent que quedava per Badú, amb una noia, i que quan arribàvem allà, Catacroker. Arribava un personatge per la foscor, i els atacava, bueno, li estaia els calés i tot això. De moment els dos primers van sobreviure i estàvem amb el cas d'en Josechu, que és ja el tercer cas que coneixem, i que on estàvem, que bé, surt de casa seu, és de família bona i tal, ha quedat amb aquesta senyoreta a prop de Saragossa, i aquí li deixo un Xavi que ha pres apunts de pe a pa de tot el que passa en el capítol. Bueno, tot això ja m'ha explicat. El senyor aquest queda a Saragossa, queda se va de Guecho a Saragossa, queda en teoria una senyora, però desapareix i no sap res d'ell. El cotxe és un cotxe car amb el que va, un cotxe, un Mercedes així de gamma alta, té un localitzador GPS, i el localitzador GPS deixa d'emetre en un moment determinat, i el senyor desapareix. I després, bueno, el que deien llegint, escolta les històries dels altres dos, que els havia passat el mateix i tal, però diguem que el capítol primer acaba quan resulta que els pares d'aquest senyor, que em fa molta gràcia, aquest senyor té 58 anys, o 56, el tracten com un iaio de 800 anys. O sigui, el tracten com si fos un ancià. A veure, és un senyor de 56 anys. A veure, l'aspecte que presenta la foto sembla més gran del que era. Sí, però això diuen, o sigui, no un anciano, saps? O sigui, un senyor de 56 anys, que potser estava més vell de lo normal. Per un senyor... Perquè era una mica grassonet i calvo. Sí, exacte. Potser tenia més aparença de senyor gran, però que tampoc no era un iaio decrèpit. O sigui, no era un senyor que tenia 90 anys. Era un senyor de 56 anys, normal, no sé. Bueno, en Xavi s'ha sentit molt identificat, no sé. No, m'ha fet molta ràbia perquè tractaven això com un... I dic, bueno, vaig a mirar fotos... Tampoc diuen que... Home, que no. Bueno, a veure, i tant, que el tracten de iaio fatal. La cosa és, el programa acaba en què els pares que han demanat a la policia que el busquin, perquè aquest senyor ha desaparegut, estan a casa seva i de cop i volta apareix un tio i diu, oye, que mira, que mi cunyau, em sembla que és, ha comprat el cotxe aquí del senyor Josechu, i que com que no he pogut fer el canvi de papers. Que el pare diu, què m'estàs contando? I aquí diem que s'acaba el capítol. El capítol 9 comença en aquest punt, ¿vale? Que el senyor aquest compra un cotxe a través d'internet. Us relataré, és la part que a mi m'ha agradat més, la part de la compraventa del cotxe, perquè és la part més creepy de totes, o sigui, més raro tot, ¿vale? Aquest senyor el que vol fer és canviar de nom al cotxe, ¿vale? I després explicarem els detalls, però el que fa és canviar de nom al cotxe, però no pot per una cosa que ara relatarem. La cosa és que hi ha un home a Saragossa, o un poble de Saragossa, que a través d'una web de compraventa d'anuncis, una compraventa de coses, que és miranuncios.com, es diu miranuncios.com, ¿vale? Veu que hi ha ficat a la web un cotxe que és un Mercedes C220, que és un cotxe, diguem, d'alta gamma, més que és un cotxe de l'any 2016, estem a l'any 2019, per tant és un cotxe relativament nou, i relativament bo a un preu molt barat, ¿vale? Sí. I el tio diu, hòstia, pues, no? Me lo quedo. Vale. El senyor aquest mira el missatge i us transcriuré el missatge tal qual estava escrit a la web. Diu, me urge vender Mercedes C220 por un trabajo en Estados Unidos. Els punts els he ficat jo perquè no n'hi havia ni un. Tengo que viajar esta misma semana. Por eso lo vendo así de barato. El coche está en perfecto estado. Fins aquí, tot bé, no? Sí. Vale. Y segueix, por favor, gente seria, no tengo tiempo para tonterías, lo repito, solo gente seria, nada de mensajes ni mails, quien le interese que me llame. Si no lo vendo antes de que viaje, el precio cambiará a 37.000 euros. Es oportunidad única, color rojo. El missatge, però això només amb comes i punts suspensius, no hi ha cap punt i a part. Tot així. Per què? Exacte. Clar, aquest senyor veu, no? Aquest senyor que es diu, o sigui, veu, aquest senyor es diu Antonio, el que vol comprar el cotxe, i l'usuari es diu José Antonio. Potser ens direm una mica, però bueno. Clar, aquest tio diu, hòstia, un cotxe de gamma alta, relativament nou, per 20.000 euros, és una ganga, no? Per tant, trucaré ja per quedar. El senyor aquell queda amb el suposat venedor, en el poble d'Utebo,
en un Mercadona. Vale? El dia 7 de setembre, que és el dia següent a la desaparició del Josecho. Dada important, si mai aneu a Utebo, visiteu el Mercadona, Sí. concretament al pàrquing, perquè jo no sabia que a Utebo tenien Mercadona i gràcies a Luz en la Oscuridad ara ho sabem i li han fet publi i ja veig a venir que hi haurà caravanes per anar-hi. Tampoc saps on està Utebo. Bueno, està a Saragossa, no? Bueno, por ahí, sí. Pues ja està. Sí. Vale. Llavors, aquest cotxe, vale? Aquest senyor, l'Antonio, queda amb el venedor, amb el tal José Antonio, en el pàrquing del Mercadona d'Utebo. Però a l'hora de realitzar, diguem, la quedada, no? Qui es presenta no és el José Antonio, sinó que és el seu fill. Bueno, és un tio que diu que és el seu fill, ¿vale? Vale. O sigui, hi ha algú dient que és el fill. Vale, l'Antonio li diu, molt bé, vull comprar el cotxe perquè, hòstia, està nou i tal, és molt barat i tal. I l'altre diu, vale, el puc provar? Li diu, no, que vas a provar el cotxe. No, aquí no es prova res, saps? Diu, bueno, quedem després a Saragossa i fem el canvi de papers, m'apagues i tal. D'acord. L'altre, com que li interessa el cotxe i veu que està molt barat... Que fins i tot li ofereix el de fer una paga i senyal. Diu, no vull que se'm perdi aquesta oportunitat, te dono un camí i l'altre no. Res, nada. Queden a Saragossa, ¿vale? I... Bueno, espera, és que... Bueno, sí, no, el Mercadona ho explicarem després. Queden a Saragossa i allà el senyor aquest, el senyor Antonio, que és el que vol comprar un cotxe, va fins al lloc on havien quedat i diu, bueno, doncs tornaré a trobar el fill del propietari del vehicle. Val? Però resulta que no. Resulta que es troba a una noia jove, d'aspecte llatí, que diu que és la cuidadora del pare del noi, per tant, és la cuidadora del propietari del cotxe. Sí. Perquè resulta que el fill està treballant i no ha pogut anar a la cita a vendre el cotxe. Clar, aquí és quan hi ha el senyor aquest, que si mires el DNI ja veus que té 56 anys, el tracten com un vell decrèpit. No, a veure, hi ha gent de 56 anys que necessita... Vale, sí, però bueno. No sé, tampoc. Sí, però bueno. No un senyor que té un cotxe de gamma alta. Per què no? No. La cuidadora el porta, és un tio que té pasta, té una cuidadora i té el cotxe. I la cuidadora el porta al Mercedes. I per què no? No sé, vale. Pasta i jo què sé. Bueno, sí, puto Galderic, tio. Com que ja estava molt. Puto Galderic de merda, tio. Bueno, la cosa és que l'altre diu, bueno, me deixes provar el cotxe? I aquí la senyora li diu que sí, i se'n van a fer una volta amb el cotxe, i la senyora truca i es veu que algú li diu que no provi el cotxe, saps? O sigui, que lo vendes i te calles. Bueno, es fa la compra... No vam dir que el comprador anava amb la seva dona. Sí, en aquesta segona cita, el comprador, molt hàbil, va amb la seva dona, per si la dona li agrada el cotxe, doncs el compren, i si no... Que potser li va salvar la vida, també t'ho dic. És que aquí és on arribava jo. Segurament tot era una trampa, perquè aquest senyor, com que portava els diners en efectiu per comprar el cotxe, d'agafar, atracar-lo, quedar-se els diners i fer com amb els, suposo que amb els altres dos implicats, robar-li els diners, quedar-se el cotxe, segurament robar-li el cotxe amb el que venia i marxar. Però com que l'home no va sol, va acompanyat de la seva dona, jo crec que no s'atreveixen a intervenir. Però bueno, la cosa és, per això, la cosa és que fan la compraventa i el tio, i al principi jo no entenia com el tio es podia fiar d'algú que li compra el cotxe en un polígon industrial, en el pàrquing d'un Mercadona, però resulta que la noia li dona el DNI original del José Antonio Delgado Fresnedo, que és el Josecho, que és el propietari del cotxe, que el cotxe en els papers està a nom d'aquest senyor. Aquesta noia li diu, mira, com que l'home no pot venir i el seu fill tampoc, jo te dono el DNI original perquè vagis a fer el canvi de papers i quan hagis fet el canvi de papers amb el DNI original, em tornes el DNI. Cal ser molt imbècil, s'ha de dir. Per què? Home, donar el DNI d'una persona. Clar, però el tio s'enfia. Diu, hòstia, si aquest senyor m'ha donat el DNI d'aquest home, doncs m'enfio, no? Perquè donar el DNI no el vas donant pels puestos. Per això, és que... O sigui, jo tot això em sembla tan surrealista que... Sí. Que entenc que era una ofertassa, però, hòstia, et donen el DNI real d'una persona que no has vist. Clar, i tu, com a assassí, dones el DNI d'una persona que sabem com ha acabat. Clar, aquest és el problema. O sigui, jo crec que aquí els que actuen raros són els criminals. L'altre, doncs, bueno, fa de pàmfil i se l'enfia. Diu, bueno, va de bona fe. Val? Com deia, li dona el DNI i el tio diu, vale, paga, se'n va i cap problema. Vale, aquella tarda, la, l'Antonio el que fa és tornar cap a casa seva
i abans vol canviar de nom al cotxe, perquè clar, ha fet una compra-venta, el cotxe encara està el nom antic i quan té totes les dades de l'antic propietari va fer el canvi de nom. Però què passa? Que resulta que quan va fer el canvi de nom del cotxe no pot fer-ho. Per què? Perquè el cotxe encara no està acabat de pagar. I per tant, com que encara està pendent de pago, no pot canviar el nom del cotxe. I el tio el que fa és trucar al telèfon del José Antonio, del tio que li ha venut el cotxe, però no li agafa el telèfon. Diu, conyo, ara què passa, no? Tinc un cotxe aquí que no puc canviar de nom, mira el DNI i diu, mira el DNI, el senyor aquest, el José Antonio Delgado Fresnedo, és de Guecho. Guecho està a prop de Bilbao. El meu cosí, em sembla que és el seu cosí, viu a Bilbao. Diu, hòstia, farem una cosa, que el meu cosí vagi a Bilbao, a casa d'aquest tio, i li digui, tu, escolta'm, que m'acabes de vendre un cotxe a Saragossa, que això jo ho trobaria raro, que un senyor de Bilbao em vengui un cotxe a Saragossa, això sí que ho trobaria jo raro, perquè no m'agafes el telèfon i anem a arreglar-ho això. I a partir d'aquí és quan es comença a destapar el cas. Com diu l'advocada de la defensa, no, l'advocada de l'acusació, l'advocada del José Antonio, del Josecho, diu que gràcies a això poden tirar alguna cosa i començar a investigar. Bueno, i per què no van anar directament a la policia? Perquè podria haver anat directament a la policia, no a picar la porta d'aquest senyor. Sí, sí. Bueno, i el cas hagués acabat segurament igual, però bueno, diguem que així potser és més fàcil. La policia el que fa és buscar l'anunci, d'acord? Buscar l'anunci aquest que havia publicat a Minanuncios, i veu, a través de l'anunci, que això m'ha flipat molt, a través de la foto de l'anunci, aconsegueix veure a quin carrer s'ha fet la foto, que això és relativament fàcil, i per la posició del sol, més que res per la posició de l'ombra que tocava el cotxe, aconsegueixen descobrir entre quina hora i quina hora s'ha fet la foto. I veuen que aquella foto s'ha fet entre les 7:30 i les 8 de la tarda. Se sap que el Josecho va arribar a Luceni perquè el cotxe portava un localitzador cap a les 7. Per tant, tot encaixa, perquè la foto es va fer molt a prop d'on ell havia quedat amb la noia aquella. Per tant, es creu que només l'home va arribar allà a quedar amb aquesta noia, el van atacar, li van entregar el cotxe, li van fer, de moment no sabem què, i van vendre el cotxe. Per què? A les 11:15 va ser quan es va publicar aquest anunci a la web de minanuncios.com. I això ho van fer tan ràpid perquè segurament volien vendre el cotxe abans de que l'home, bueno, que algú fes una denúncia per desaparició de l'home aquest. Per això després regalar el DNI el primer que passa, però bueno. Exacte. Vale, la Guàrdia Civil el que fa és va fins a casa de l'Antonio, que és el comprador del cotxe, i registren el cotxe. Veuen que el cotxe està en bon estat, que està net, que no hi ha res sospitós, troben uns pals de golf en el maleter, troben unes brides i troben un mapa imprès amb el recorregut de Guecho fins a Luceni. Però no troben ni empremtes dactilars ni res. Vale, no troben res estrany. A part de les brides, que però bueno, tampoc saben ben bé això de les brides, podrien ser a casualitat de les brides. Per tant, decideixen tornar al Mercadona, que és el lloc on fan la primera compraventa. I allà veuen l'home que havia posat el cotxe en el pàrquing, que entra tranquil·lament al súper a comprar coses. Bueno, perquè demanen el registre de les imatges d'aquell dia, aquella hora. Exacte, però és de primer de lladre. A veure, si tu quedes en un lloc per fer una cosa il·legal, no quedis en un pàrquing d'un supermercat perquè hi ha càmeres. Vale? I no entris dins el supermercat, amb tota la patxorra a comprar unes croquetes aquelles que tenen. Exacte. 2, no entris al supermercat perquè encara hi ha més càmeres. Vale? I 3, com a mínim, no entris allà del pal mirant les càmeres i fent el... Vale? El tio, com que entra tant de tranquis, se li veu veure la cara i sobretot el que crida l'atenció a la policia no és la cara, perquè no saben quina cara té, però sí que crida l'atenció una pulsera. Us en recordeu que en el primer capítol hi havia un home que va treure diners d'un caixer al qual no se li veia la cara però se li veia una pulsera? Doncs resulta que la pulsera és la mateixa. I per tant, poden deduir... Exacte, poden deduir que és el mateix senyor que ha tret diners del caixer automàtic dels homes que els havien robat abans les targetes de crèdit. És més, quan li pregunten al comprador, a l'Antonio, el comprador del cotxe, aquest tio identifica el paio del caixer automàtic amb el tio que ell havia quedat amb el Mercadona. Per tant, ara només falta saber, segurament creuen que el nom de José Antonio és un nom fals, ara falta saber qui és. I per aconseguir-ho fan una cosa molt boja, i és que es dediquen a analitzar davant una ordre d'escolta de totes les trucades de telèfon que s'han fet en aquella zona. Que, a veure, és una zona realment, potser extensa en territori, però molt despoblada. I, per tant, no és gaire difícil, podem pensar. Però resulta que entre aquells 4 dies, més o menys, eren 85.000 trucades que havien coincidit en aquella zona. Per tant, i la policia es dedica
a registrar 85.000 trucades per veure si hi havia alguna cosa curiosa o que cridés l'atenció. I n'hi ha. Hi ha una cosa curiosa, que és que descobreixen que en 4 llocs de la zona, 4 llocs marcats que tindrien alguna connexió amb els 2 casos de secret, amb els 2 casos d'agressió, amb la desaparició del José Antonio i amb la compraventa del cotxe, es repeteix sempre el mateix titular de la targeta SIM. I el titular de la targeta SIM és Irene Montero. El Ministeri d'Igualtat. Bueno, un part sí, no? Pablo Iglesias, culpable. No, és el Ministeri d'Igualtat. I diuen, hòstia, ojo, i per què és el Ministeri d'Igualtat? Fins que arriben aquí fan altres investigacions. Com que tenen la foto del senyor aquest, no? Ja tenen la foto, tenen la seva cara, el que fan és repartir la foto per diferents municipis, diferents casernes de la Guàrdia Civil de diferents pobles de la zona. Hi ha un poble que es diu Pedrola, un agent de la Guàrdia Civil, a més el tio, tal com ho explica, fa molta gràcia, perquè el tio li ensenyen la foto i diu «Coño, si este és el Mohamed». Es veu que és un delinqüent conegut de la zona, que era un tal Mohamed Ashraf, que pel que sembla era un senyor que havia estat detingut moltes vegades a causa de violència de gènere contra diferents persones, però una d'aquelles va ser la seva dona, que li va ficar una ordre d'allunyament i, per tant, li havien ficat un localitzador al turmell per saber on anava, perquè no s'acotés a la víctima, perquè tenia una ordre d'allunyament d'ella. Per tant, el senyor... Bingo, com a Malditos Bastardos. Exacte. El senyor estava 24 hores al dia geolocalitzat. Per tant, la policia podia saber en tot moment on estava aquest senyor. Per tant, ara sabem on havia anat aquest senyor, els passos que havia fet durant tot el temps que, diguem, van passar coses estranyes i, per tant, la policia pot reconstruir els 2 primers assalts i segurament creuen que la desaparició del Josecho. Per tant, a veure, el senyor, s'ha de dir, no tenia gaires llums. No. A veure, diguem... per les poques imatges que es veuen d'ell, que tampoc se'l veu molt, hi ha interpretes que tampoc ell ni el seu equip eren... No era Ocean's 11. Promoció, saps? No era Ocean's 11. No té pinta. No. Com a mínim no ho tenim tan preparat. Clar, aquest senyor primer se'l localitza a l'atac que va patir el Florín, que era el senyor aquell que era camioner romano. I això va passar el 27 de juliol. També se'l localitza a l'atac del Julián, que era aquell senyor que anava amb mocador ben vestit i que... I també se'l localitza el 4 de setembre de 2019, que és el dia que... el dia que... Sembla que és el dia que arriba en Josecho al poble aquest, que no me'n recordo com es diu, i el 6 de setembre, que és el dia que es denuncia la desaparició d'aquest senyor. Per tant, aquest senyor va estar en els 3 llocs on havien passat coses a 3 persones, del qual 2 havien ficat una denúncia per agressió i un altre havia desaparegut. Blanco i en botella leche. A més, els llocs eren l'estació de tren, que va explicar el Florín, que havia quedat en Julián, que havia quedat amb una noia, una estació de tren, va veure un altre i va fotre una hòstia. En els caixers automàtics on s'havien tret diners de la primera víctima, que és el Florín, i els 2 llocs on havien quedat el Florín i en Julián, i també, ojo, en una zona apartada, però apartada vull dir apartada, un lloc tan apartat que se li diu el Barranco del Salto del Lobo, en el municipi de Pedrola. O sigui, imagina't, allò desèrtic total. O sigui, imagineu-vos el Far West, però a Aragó. Sí. Bueno, sí, perquè tota la zona aquella és així, és una zona molt desèrtica, muntanyes baixetes, o sigui, una llanura amb res, sense vegetació, tot molt desèrtic, una pel·lícula de l'oeste. Doncs aquest senyor se'l localitza a una zona totalment abandonada on, segons diu la policia, per allà només passen cabres. I això... I encara, exacte. Bueno, com a mi, un lobo segur, perquè si diu el Barranco del Salto del Lobo, segurament un lobo va saltar per allà. Un lobo va saltar... Hi ha una cosa que es diu presumpció d'innocència, sí. Però sí, no, aquest senyor no té presumpció de res perquè és impossible ser innocent. Vale, aquest senyor, la policia diu, aquest paio, què collons s'ha de fotre en el barranco aquest del Salto del Lobo? O sigui, què ha anat a fer aquí, no? A més, un dia que a més que era de nit. I el que fan és dir, bueno, a veure, aquest tio ha estat en les 2 desaparicions, a la tercera també estava allà. Per tant, doncs, a veure, fem una cosa, demanem la geolocalització concreta
d'aquest senyor dels últims dies i fem un recorregut del que feia. I es veu que l'aparato aquest no et dona un posicionament a l'atzar, sinó que et dona una localització exacta. Si et diu que estàs al carrer... A la Rambla número 34, estàs a la Rambla número 34. O sigui, no fa una aproximació, sinó que et diu el lloc exacte per on has passat, bàsicament, perquè és un aparell de seguiment. I això el que fa és portar la policia a rastrejar, com dèiem, la zona aquella desèrtica, recorrent els passos exactes que havia fet el senyor aquest, el senyor que ja sabem que es diu Mohamed. Buscant allà, el senyor forense que diu algunos nos pintan como muy fashions y otros como unos frikis, doncs el senyor aquest, cadascú jutgi com és, investigant, troba un forat excavat a terra, mal tapat, amb terra remoguda, i allà, lligat amb brides, troben el cos d'algú. Però clar, no poden saber qui és. Finalment, quan li fan l'autòpsia, sí que revelen que és el cos d'en Josecho i veuen que ha estat colpejat diferents vegades i lligat amb brides. O sigui, primer va ser lligat amb brides, va ser segurament lligat, amordassat, i després va ser colpejat perquè tenia cops a la part posterior del cap i, segons expliquen, va estar sense menjar ni sense beure res durant 24 hores. I aquí hi ha una cosa que diu l'advocada de Josecho, de la família de Josecho, que diu que fins i tot, quan el troben, l'home tenia barba. I diu, un hombre de 54 años, cuando va a una cita, se afeita. Clar, hem d'entendre que el senyor, a més, un senyor gran i un senyor que se'l veia així, no, de bona posició, no com nosaltres. Exacte. Nosaltres anirem a una cita i no ens afeitaríem ni ens És pentinaríem. que no hi ha una cita, diria, vine tu si vols alguna cosa. Exacte, sí. Vine a casa. Vine a casa o anem aquí al kebab del costat, però no m'atabalis. Però aquest senyor sí que segurament se'ls pressuposa que anava ben vestit i si se'l va trobar ja amb barba, vol dir que va estar 2 dies, segurament, doncs com l'altre, com el Julián, retingut, i segurament el van torturar i el van colpejar. Però es veu que la tortura va ser més bèstia del que ens pensem, perquè aquest senyor en els bronquis hi van trobar sorra. Això vol dir que havia respirat sota terra. També se'l va trobar sense roba. I per tant es creu que aquest home, a més de colpejar-lo, de robar-lo i colpejar-lo i tenir la roba, el que van fer va ser enterrar-lo viu. Que hi ha la presumpció, que això s'explica abans, però segurament es va intentar al·legar en el judici, que havia estat un error, que es pensaven que ja estava mort i això el van enterrar, però clar, això es diu que si enterres algú viu, ho saps. Saps si la persona està viva o morta. O sigui, no pots dir, no, és que jo me pensava, no, ho saps, per la manera de com es comporta i tal. Fins i tot, i això també ho diu l'advocada, diu, s'ho van prendre amb tanta calma i amb tanta patxorra que fins i tot es van fumar un cigarro allà. I la policia el que troba és una borilla de cigarro que, per cert, marca LM, s'ha de ser cutre, per fumar LM també t'ha de dir que... Bueno, és cutre. Ja tenen això, Sí, LM... Hòstia, és molt cutre, això, LM. Almenys no hi ha un porro, saps? Ja, però sí, és veritat, sí. Sí, s'agraeix també que fos un cigarro legal. Però bueno, aquí ja sabem el que ha passat. Que el modus operandi de les altres 2 agressions, l'únic que aquesta acaba més malament. Exacte. Que tampoc sabem per què, perquè no ho volen explicar, però acaba més malament que les altres 2 que acaben, diguem, no diem una simple, però acaben només amb un atracament i amb unes agressions. I és que sap greu, perquè sobre el tio t'expliquen al principi del primer capítol la il·lusió amb què hi anava, que deia a la família, escolteu, que potser arribaria el dilluns i ja també a la feina, anava superemocionat i acaba sent pobre, tio. Sí. Clar, aquí la policia, diguem que ja té les pistes com a mínim per detenir a una de les persones que han comès aquest crim. I se'n van al domicili del Mohamed, que aquest senyor viu en un polígon industrial a les afores del poble de Pedrola, on tenia un taller de compraventa de cotxes. O sigui, el senyor vivia en el seu taller. Imagineu-vos la nau industrial aquella que el Julián explica que l'havien tancat i que havia sentit música que retombava. Doncs ells vivien en aquest taller. El que fa la policia és primer vigilar la nau i mirar a veure què veuen, els moviments del senyor. I a part de veure els moviments del senyor, el que troben és una noia jove, d'aspecte llatí, que s'assembla molt a la noia que feia de ganxo al Badú. I el que fa llavors la policia és preguntar a les víctimes si fan fotos, si reconeixen aquelles noies. I en Julián confirma que la tal vella que havia quedat amb ell feia 4 dies, era la noia que havien fotografiat en el polígon. Per tant, ja sabem qui és la segona integrant del comando, aquest agressor. És més, que compartien fotos carinyoses per Instagram. Espera, no, que la cosa encara és més bèstia. O sigui, sabem qui és la noia, sabem la seva cara. L'únic que no sabem com es diu, perquè sabem que Bella no es diu.
La policia aquí fa una altra cosa molt friqui que m'agrada molt. Van a Google i miren la localització del taller que presumptament tenia el taller que tenia aquell senyor de reparació de cotxes. I miren els comentaris de les ressenyes de Google. I allà només hi ha un comentari amb 5 estrelles. Què vol dir quan hi ha un comentari de 5 estrelles a un lloc? Que és mentida. Perquè si entrem en aquests llocs, entrem per criticar, no per dir-ho bé que és, sinó lo dolent. Mentida, perquè jo l'últim restaurant que he anat l'he puntuat amb 5 estrelles i és comentari positiu i no sóc família ni amic. Però vas deixar un comentari? Sí. O vas ficar 5 estrelles i prou? No, vaig ficar 5 estrelles i vaig destacar la seva carn a la brasa. No, bueno, tu ets un senyor grany. Ara vindrà els Mossos. Fill de puta! Ha sido tu! Bueno, la cosa és, aquesta senyora... Bueno, en aquest taller hi ha una ressenya de 5 estrelles que, per tant, com deia, és falsa. Si no és falsa la ressenya, com a mínim és falsa el nom. Està el nom d'una tal Angelina Rieta. Angelines? Dius, Angelines, exacte. Però dius, bueno, podia ser un perfil fals. I sí, segurament era un perfil fals. Bueno, és un perfil fals, però el que no era fals era la foto. Perquè la foto de perfil de Google apareixia la noia que havien fotografiat a fora del taller i el Mohamed, tots dos junts, a la mateixa foto. Per tant, diuen, hòstia, aquesta gent és tan friqui de ficar-se aquesta foto al Google, si mirem les xarxes socials ja serà l'hòstia. Miren Facebook, miren Instagram i veuen moltes fotos de tots dos junts i, sobretot, a l'Instagram de la noia veuen moltes fotos d'elles pujades de to. O sigui, fotos així sensuals. I es creu que aquelles fotos se les feia segurament per intentar captar més víctimes. Si es feia fotos així una mica guarrilles, que els homes que li demanessin d'Instagram perquè amb la foto de Badu no tinguessin prou, veiessin que és una noia real, que no era un senyor disfressat, i que era una noia així provocativa. I diuen, bueno, doncs ja tenim la connexió d'aquests dos, que són, o parella, com a mínim són molt amics, i que aquesta senyora, doncs, és la senyora real. Per tant, tenen identificats a 2 dels integrants d'aquest grup, només falta un. Falta un. Perquè de recordar que eren una noia, un home i hi ha un altre senyor, un senyor tatuat. Resulta que en Mohamed no anava tatuat. Com a mínim no ha tatuat a les cames. I si us en recordeu, al primer capítol, una de les vegades que van agafar diners del caixer, apareix un senyor amb un tatuatge als bessons. Sí. Miren en Mohamed i no porta tatuatge als bessons. Per tant, hi ha un tercer integrant del grup. Primer de tot el que fan és detenir en aquests 2 individus. A la senyora, que no sabem com es diu, i en Mohamed, agafen i els detenen. Registren la nau on els 2 viuen i, en veure la Guàrdia Civil, en Mohamed es pensa que l'estan, diguem, registrant o l'han detingut per algun lío amb la seva exdona, amb la qual tenia una ordre d'allunyament. I el tio dient, que jo com mi mujer estoy bien, es fica una mica al xulo. Però això ho explica el policia de l'Air China, diu, quan ens veu a nosaltres, que ells també van anar-hi, amb l'uniforme de la policia basca, i veu que també estem allà i que no només hi ha la Guàrdia Civil, el tio ja sap què ha passat i el que fa és baixar el cap i fa dir, mierda, m'han pillat. I calla i deixa de fer-se, diguem, el sobrat, com havia fet fins ara. Vale. En el taller troben molta cosa. Troben documentació del cotxe del Florin. Tot, ho troben tot. Sí, troben tot. Documentació del cotxe del Florin. El seu telèfon mòbil, el del noi aquest, el del Florin. El document de compra-venta del cotxe del Josechu, del cotxe que acabaven de vendre, el Mercedes aquell vermell. Una pistola elèctrica que van fer servir contra la primera víctima, el Florin, que diguem que és la mateixa pistola elèctrica. Un pic i una pala amb restes de sorra, que quan les comparen és la mateixa sorra del barranco aquell del Lobo Caído. I unes ulleres de vista i una bossa de viatge que eren propietat del Josechu. Per tant, bueno, i una pipa. Bueno, sí, una pistola, però aquesta pistola no sabem de qui és propietat. Una pistola. Segurament és amb la que van apuntar els 3, segurament. Vale, a part d'això, troben documentacions d'altres cotxes que no estan per allà o no consta que la policia creu que és d'altres víctimes que ja han fet i que no, per alguna cosa, segurament per vergonya, no han denunciat. Per tant, tenien tot el que havien robat, ho tenien allà i els tios estaven ben tranquils perquè es pensaven que no els podien pillar. Crasso error. Santa innocència, també t'ho dic. Sí, que ells pensaven que, bueno, borro perfil d'aquí, borro perfil d'allà, ja no em pillen. Però clar, hi ha altres coses per les quals et poden pillar. Però la cosa es complica, perquè es veu que dèiem que en Mohamed en principi estava molt tranquil, després ja no tant, però la que sí que estava molt tranquil·la era la noia.
tan tranquil·la que fins a un punt agafa i diu a la policia, oye, ¿puedo ir al lavabo? La policia diu, sí, ves al lavabo. Bueno, No no, passa res. primer s'adorm. Bueno, sí, primer s'adorm, sí. Si estan fent un registre a casa teva perquè t'estan volent fotre un puro i t'adorms al sofà. Que és trist. Sí. Després diu, ¿puedo ir al lavabo? I va al lavabo. Va al lavabo sola. Però es veu que, i això no ho vaig explicar així, però jo crec que va tirar de la cadena al lavabo moltes vegades. I llavors un policia va dir, aquí passa alguna cosa. Van anar a mirar què passava i resulta que en el lavabo, allà dins, a l'aigua, troben una cadena i un anell. Quan el treuen, què és? Doncs resulta que és la cadena i l'anell que portava en Josechu, que segurament la noia portava posada i com es va donar compte va dir, hòstia, m'he de desfer d'això, la va intentar tirar per lavabo, però no va caure, però la van poder localitzar i la van Quin tipus retrobar. de criminal porta al damunt les joies de la persona que ha mort? Saps? Aquests. A més que eren d'home, o sigui, el que veus, Clar, és una cadena i tal, sí, d'home, és sí. bastant masculí, tot Sí. plegat, no Sí. sé, ho trobo tot molt raro. Sí. Però dins de la nau troben encara més coses. Perquè també troben un Mercedes. Un Mercedes de color gris que és similar a... Te'n recordes que en Florín, quan l'ataquen, diu que havien quedat en un lloc apartat i va haver un cotxe, va haver la noia sola i un cotxe, i va dir, bueno, un cotxe, i no li va fer gaire cas, però resulta que a més del cotxe va venir un tio i li va fotre una hòstia. Doncs resulta, el cotxe que ell va descriure, que era un Mercedes de color gris, resulta que hi havia un cotxe aparcat igual. I van dir, doncs anem a registrar el cotxe, no? Ja que som la policia i podem fer el que vulguem perquè estem aquí registrant coses, doncs anem a registrar el cotxe. Dintre del cotxe van trobar sorra, que era la mateixa sorra que hi havien trobat en el barranco del Lobo aquell. També troben ADN, i troben ADN del senyor Mohamed, i troben ADN d'una tal Candy, que és el nom de la vella, o no sé quin nom s'ha de fer, però de la noia, diguem, que feia de la Dulce, això, de la noia que feia de ganxo en l'Albadú. Vale? Però també troba una altra cosa. Troba marques en el maleter que semblen com si haguessin fotut un senyor allà dins. Hi havia diferents marques, com si això haguessin tancat algun un maleter. Registren el maleter, fan proves d'ADN i troben ADN d'en Josechu i d'en Julián. Per tant, jo crec que no calen més proves per detenir en aquests dos senyors i portar-los a judici. Però clar, com dèiem, encara falta un. Falta el senyor dels tatuatges que havia tret diners del caixer. Com l'enganxen? Clar, com enganxen aquest senyor també és molt curiós. Diuen, ja que aquests tios ho pengen tot a les xarxes socials, anem a mirar les xarxes socials, a veure què trobem. Van mirant, fins que veuen una foto que surten amb Mohamed, la noia aquesta Candy, i una tercera persona. Una tercera persona que durant les dates aquelles on es van produir els crims, els assalts, havia estat vivint en el taller. O sigui, havia estat amb ells tres allà vivint al taller. Resulta que és un senyor que es diu José Antonio Meléndez, que és un amic d'en Mohamed. I, com deia, a Facebook hi ha una foto dels tres junts. Però dius, com pots saber que aquest senyor, el José Antonio, és l'home aquest que no, té alguna cosa a veure? Potser és un amic que va estar allà passant un temps, no? Doncs resulta que la foto de Facebook on surten els tres junts, la roba que porta aquest senyor és la mateixa roba que portava el senyor dels tatuatges al caixer automàtic. I per tant diuen, aquí hi ha caso. Aquí hi ha caso perquè tenim un tio que coneix aquests dos, que ha estat un temps en aquests dos, a més el temps que ha estat amb aquests dos és al mateix temps on aquests tios han comès diferents crims, i va vestit igual que un tio que ha tret diners en un caixer automàtic, i encara no l'he vist el tatuatge, però ja arribarem a veure el tatuatge. Per tant, bueno, hem de mirar, vale, i aquest senyor on està? Hem de trobar aquest senyor, no? Hem de localitzar-ho, hem de saber com es diu i localitzar-ho. Vale, ja sabem que es diu José Antonio. José Antonio, com es deia? José Antonio no sé què, Meléndez. Busquen a veure aquest tal José Antonio Meléndez on viu i resulta que aquest senyor viu a la presó. Perquè aquest senyor estava pres, però resulta que havia sortit de permís els dies que es va produir l'assalt contra en Florín. M'estàs dient que un pres que té un permís aprofita per anar a passar uns dies a convivències amb dos malfactors i alhora ajudar-los a segrestar gent, torturar-los, robar-los... Sí. Pot no estranyar... serà tan tonto, per exemple, de, jo què sé, fer-se una foto, penjar-la aquesta foto a xarxes socials i després anar a treure calés
d'una de les targetes robades Sí. amb la mateixa roba. No només en la mateixa roba, sinó quan la policia diu, bueno, aquest tio ja que està a la presó el trobarem fàcil, no? Mhm. Perquè és anar a la seva cel·la i dir, a veure, tu, vine aquí. Quan van a la seva cel·la, no només troben la mateixa roba, que dius, ja és el cante, sinó fins i tot que troben les mateixes bambes que feia servir en el moment de l'atracament. Per tant, diuen, a veure, Pau, és que és el pack completo. I miren i diuen, tens els tatuatges, per tant, ja està. Tens la mateixa samarreta, els mateixos pantalons, les mateixes bambes i portes els tatuatges. I t'has fet fotos amb ells. I t'has fet I ho fotos has amb ell. penjat durant Exacte. aquells dies. Per tant, culpable. I aquest senyor pues, és el tercer integrant d'aquesta banda que inicia, com que ja estava a la presó, no el porten a la presó, bàsicament el deixen allà, i a inicis de l'any 2020 es jutgen les 3 causes però es fan per separat. Vale? I aquí ve el judici que a mi m'ha recordat el judici una miqueta de la Guàrdia Urbana. Sí. I ara veureu per què. Resulta que la Candy, que és la noia Badu, vale? Ella diu que ella no havia fet res. Que ella, el que havien fet, aquest senyor, el tal Mohamed, l'havia segrestat, l'havia amenaçat amb fer-li mal al seu fill. És més, l'havia tingut retinguda lligada amb brides i l'anava amenaçant i que deia que si no feia el que ell deia, o sigui, feia de ganxo per assaltar homes, això, li faria mal amb ella i li faria mal al seu fill. Clar, resulta que la senyora, el que diu, en un principi potser ens ho podem creure, però quan miren les marques, si ella diu que ha estat lligada amb brides moltes vegades i torturada, veuen que no té cap marca. O sigui, no té cap mostra de que hagi patit cap mena d'agressió. Per tant, ja podem veure que això és mentida. És més, resulta que aquesta senyora en realitat tenia una relació sentimental amb en Mohamed. I resulta que aquesta senyora, mentre estava amb Mohamed i mentre estava a la presó, havia demanat diferents vis-a-visos amb ell. I és més, en aquesta senyora se li havia escoltat trucades com dient, ja està, ja m'he pinxat el moro, ho diu així, ho diu ella, no ho dic jo, ara ja està més tranquil·lo i ja cuela. O sigui, diguem que aquesta senyora feia una mica tàctica Rosa Peral. Vaig agafar el pringat aquest i el liaré una mica i que ell canti, així jo me'n salvo. O sigui, ella, diguem que tenia una tàctica de defensa, que és, repartir-se les culpes, i ella es va desfer, va intentar persuadir en el senyor aquest, i el va intentar manipular i el que li va dir és carrega totes les culpes i així jo me'n deslliuro perquè, jo tinc un fill i tal, i jo sé que té molo i aquestes coses. Diguem que això va funcionar a mitges, perquè en un principi, diguem que en el jurat, aquesta senyora, des del primer moment la van pillar i van veure que era una mentidera i que estava mentint, però resulta que el Mohamed, segons expliquen en el judici, estava més pendent de si la Candy volia seguir mantenint la seva relació sentimental amb ell que si el declaraven culpable o innocent. O sigui, es veu que li era igual si es fotien a la presó o no, mentre la noia no l'abandonés, no hagi d'estar amb ell. Per tant, podem dir que en un principi sí que li ha funcionat la tàctica, però finalment, quan el senyor va veure que aquesta noia li estava prenent el pèl, el que feia era que volguessin que el culpessin de tot i ella quedar lliure, el tio va confessar, va dir que ell sí que tenia una relació. Diu, ¿usted tiene una relación sentimental con Candy? I diu, hasta el mes pasado creo que sí. Per tant, ja diu que la noia és tot mentida, que havien tingut una relació fins al mateix dia que els enganxen, i a més a la presó continuaven en teoria tenint una relació sentimental, i els dos passen a ser acusats pel crim, no una com a extorsionada i l'altra com a autor, sinó tots dos com a autors del crim. El fiscal en un principi demana, el fiscal i l'acusació particular, demanen un 32 anys i l'altre 35 anys de presó. I finalment, la Candy i el Mohamed són condemnats a 56 anys i 9 mesos pels 3 crims, per l'assassinat de Josechu i pels assalts al Florín i al Julián. I l'altre tercer implicat, que és aquest tal José Antonio, que ja estava a la presó, el condemnen només a 10 anys de presó perquè es creu que només va participar en l'atac del Florín. En els altres 2 casos, com que segurament ja havia tornat a la presó, no participa, perquè estava en un permís. I li caben això, 10 anys més segurament la pena que ja tenia. I així acaba el cas aquest del senyor... El que a mi em sembla curiós és que no es comenti si les restes d'altres cotxes i tot això s'hi havien comès realment i es va poder demostrar que havien comès altres crims. Clar, jo crec que altres assalts sí que van cometre, l'únic que assassinats no ho crec. O sigui, no es diu res, però jo crec que no van arribar a cometre més assassinats perquè si no s'hagués investigat, s'hagués trobat evidència, s'hagués investigat. Però segurament més assalts a altres persones que no van denunciar, com dèiem, per vergonya. O encara que no hi hagi denúncia, pot investigar la policia. No sé. Home, si no hi ha... Bueno, sí, potser sí.
Sí, clar, tio, gent que comet delictes, encara que no, si tu mates una altra persona, l'altra persona no et denuncia Però com perquè que està morta. per això, com que no hi ha cap assassinat més, suposo que es comprova que no es pot demostrar que hi hagi hagut altre assassinat, sinó algun robatori o alguna agressió, i no hi ha cap denúncia, doncs, bueno, total, ja estan a la presó. No sé, a tu què t'ha semblat? Perquè ho hem parlat abans de començar, que no estaven les càmeres activades. A mi m'ha agradat molt aquest capítol. Tu dius que no gaire. A veure, que sí, que està bé, però, a veure, pensa, o sigui, abans jo entenc que fessis 2 capítols perquè estaves limitat per un horari televisiu. O sigui, el capítol ha de durar 1 hora, perquè el capítol és de 10 a 11, i o de 9 a 10, i a les 10 ja a zona franca. Vale? Però aquesta és una plataforma de, diguem, de visió en bajo demanda. Si el capítol dura 1 hora o en dura 12, és un sol Home, capítol. no, perquè ho emeten, també. Però no ho emeten en cap canal. Sí. No, Clar, per això s'estén els dimarts a les 10, perquè és quan s'emet. No, en el dimarts a les 10 el que fan és penjar-ho a la plataforma. El penja de la plataforma a l'hora que es pot veure per la televisió de Canal Plus, a Movistar Plus. Que En el Cero. En el Cero, Sí, que és seu, que després surt en Broncano. Exacte. Però que en Broncano pot sortir 3 hores després, que no passa res perquè tot està penjat. Per tant, a veure, jo crec que podien fer, a més, un programa durar 56 minuts i l'altre 45, o alguna així. Fas un d'una hora i mitja i tu ho tires en un programa. O sigui, que està molt ben explicat tot, però jo crec que un d'una hora i mitja i ja està. No sé, a mi és que m'agrada molt la investigació. O sigui, el primer capítol em va agradar molt pel testimoni del tio, que era espectacular, tot Sí. el que explicava, Sí. i aquest m'agrada perquè la investigació te l'ha explicat tan en detall, pas per pas, que el podies seguir molt fàcilment i et quedava tot superclar i deies com poden ser tan imbècils aquesta gent, que ells es devien jo sí. pensar que era el cop del segle, però... Sí. Sí. Bueno, sí, no sé, pensaven que en això Ocean's 11 i no. Però bueno, a veure. La setmana que ve què toca? Niño Pintor, Niño Pintor, que aquest li Parte tenim 1. moltes ganes. parte 1. També són 2 parts. Clar, aquí sí que m'agrada veure què han trobat de nou. Que jo crec que el que han trobat de nou ho veurem a la segona part. Segurament. O sigui, la primera part el que fan és explicar el cas, el que ja se sap, i la segona part, diguem, arribaran les teories o coses que l'amic Carles Porta ha descobert. Clar, també us volia comentar una cosa. Recordeu que el dilluns hi haurà la bugada, que aquesta Mhm. setmana la bugada anirà farcidíssima amb tot el que ha passat aquesta setmana. Què ha passat? Bueno, amb alguna coseta per Madrid o així. Madrid. Mentre jo ni pugui conduir el seu Uber, a mi tot m'és igual. Hem de fer la secció Viviendo en la calle. Al final del programa ens resumeixes com ha sigut la setmana. Vale, fet. Vinga, I així ja ho tenim. vale. I clar, tenim un problema. Jo la setmana que ve m'agafo uns dies de vacances perquè faig una escapada i de més i Burgesia. li he comentat a en Xavi si li anava bé i si a vosaltres us va bé de passar enigmes pendents per una setmana de divendres a dimecres. O sigui que dilluns No. hi haurà la bugada i dimecres hi hauria enigmes pendents. No sé, que el poble decideixi. Bueno, si no li va bé que es fotin perquè jo tampoc Ja. puc fer un altre dia. És veritat. S'estrena veritat. dimarts, el mateix dimarts no puc veure a les 10 de la nit. Allà hi serem, així m'agrada. Em va bé, doncs ja està. Gràcies. No, molt bé. Feu-vos fotos a Instagram amb nosaltres i dieu que ens estimeu i ja està. Sí. Exacte. I així ens poden detenir. No sé, ja et dic, de moment, per mi ha començat bé. Sí, no, està molt bé. El cas està molt ben fet, està molt ben explicat. A veure, és el mateix que Crims, però amb més diners. Amb bastants més diners. I està molt ben explicat, està molt ben fet, s'ha dit, Tot està i molt que ben fet. Crims l'altre dia vaig tornar a mirar el pressupost, és dels més cars de TV3 en diferència. Jo saps el que m'he dedicat a fer? Intentar veure què escrivia Carles Porta en el portàtil. Ah. He anat parant, no ho sé, no he pogut descobrir, però es veu que està en un Word, o sigui, es veu, hi ha un document de Word obert, Sí. i hi ha algú escrit que no es veu, i que el senyor pica el... A veure, no és un mecanògraf, No, Cosa- perquè va amb Sí. índex. I això dona per veure què està escrivint, i no he pogut... O sigui, tampoc, a veure, ho he mirat 3 vegades, però tampoc soc tarat. Espera, que estan deixant un comentari, Vale. vale? Que escriu puta Espanya, Mhm. diu en Ah, Pugui. molaria. Molaria, eh? Què diu? El T'imagines? veloz murciélago hindú comia cardillo. Hagués molat, hagués escrit puta Espanya. Uah, molt a favor. O rotllo Crims, molt a més. Puta. Movistar, yo tengo Orange. Movistar, tengo Orange.
Jo ho faig Molt- pel Barça. Exacte. Bueno. Era el que et sortia al catàleg tipogràfic de Windows. Què va, si és un Mac, és un MacBook, dels nous. Jo Ja calés, segueixo repetint que la imatge que està donant Carles Porta a Luz en l'Oscuridad sospitosament s'assembla molt a mi. És un senyor que està allà a la seva habitació, li diuen grava't, No, i diu... la barba, les ulleres, la manera de vestir, com quan jo presento gales, és la mateixa. Quan jo presento gales, Què? què vols dir? Jo no t'he vist mai vestit diferent. Al girocòmic porto l'americana, aquella blau marí. Bueno, la de sempre. I La mateixa no del Ceba, en tinc dos. la mateixa del Ceba Negra. Al Ceba Negra porto la negra. Ah, I li polles. que és, és del Mango igual, No, la Zara, no. la de Springfield. Una és H&M i l'altra em sembla que era una Maxon. El Maxon és bona, eh? Això és Sí. bona marca, eh? Hi ha pasta, eh? Home, Xavi, que portem el Ceba Negra, eh? No, una pasta, es guanya una pasta amb el Ceba Negra, tio. Si us voleu fer rics, munteu un festival. Sí, us ho recomano. Teniu dos testimonis, el nostre i el d'en Pasqual. Munteu el festival de Pasqual millor. Sí. Okay. No sé Potser us què va millor és. econòmicament. Que tinc més cabell, pot ser. Que aquí, Però en tinc Carles menys Porta. pasta, saps? Sí, Suposo, no sé, ara potser és quan diu no, si estic amb números vermells, sí, los cojones. estic passant una mala temporada, he tingut que vendre els drets a Crims a Netflix per 5 euros. És veritat que Crims està a Netflix. Però Crims Bueno, està Està el crim de la Guàrdia Movistar. Urbana. a Netflix, a TV3, va estar a Amazon Prime durant una temporada. Però em sembla que només està el crim de la Guàrdia Urbana, eh? Ah, selectes. Em sembla que sí. Espera, que ho miro, perquè l'altre dia vaig veure... Suposo que es dirà Crímenes. Crímenes recién llegado. Sí. I està al top 10 ja, eh? Ojo. I és el... A veure... Sí, està només el crim de la Guàrdia Urbana. Hi ha els 4 capítols del crim de la Guàrdia Urbana. Clar, Netflix té això, ja té la sèrie, té el documental de la Cinta Rosa Peral, li faltava el Crims, diguem. Sí, no, ha comprat el pack complet. Perquè Clar, o sigui, l'audiència que deu haver fet tot plegat a Netflix. Pensa que és això porta des de dilluns a dimarts i és top 10 ja. O sigui... 4 capítols, que a veure... I clar, que et compri Netflix vol dir no només que veure a Espanya, que això ho veurà a Anglaterra, Estats Units... Clar, això ho ve tot el món. A veure quins idiomes està traduït. Està traduït a idiomes? Vaig a mirar-ho. Anglès, segur. A veure, això està... Bueno, doblat no, està en català i castellà, eh? No hi ha subtítols en anglès? No, subtítols desactivado. Què dius? Està en català. Que sí. Català, VO i espanyol. Sí, perquè normalment els documentals no els doblen quan viatgen a l'estranger. Que això vaig veure perquè... L'altre dia vaig descobrir per què hi ha els documentals del Discovery Channel, per dir alguna cosa, s'escolta la veu en anglès i a sobre la veu en castellà. Per què? Primera, perquè és més barat. Perquè, o sigui, si fas un doblatge com una pel·lícula... No has de sincronitzar ni res. Exacte, no has de sincronitzar res. I més, pots dir literalment el que està dient el tio perquè no cal sincronitzar-ho. I també perquè diuen que queda més professional. Perquè la gent que sap anglès escolta el que està dient l'altre i està veient que estàs traduint realment el mateix, que no t'ho estàs inventant. Saps? Quan diu, vampiro existen, quan el tio està dient que no, els vampiros no existen. Saps? Vale. Bueno, això, bueno, no sé qui ho deia. Sembla que ho deia l'Iker, aquell. No sé qui, no sé on ho vaig veure. Sembla que ho vaig veure en el White Project o un lloc d'aquests que ho deien. Ah, no, aquell, sí, era el White Project, crec, però el senyor aquell que va pel món, que és un senyor de la barba, un senyor que va al Sudan del Sur i llocs així. Que es diu... Ara t'ho dic, què vas dir? És que jo segueixo gent... Jo no segueixo gent habitual. No. Aníbal Bueno. Ah. És un senyor que va pel món fent visites a llocs així recòndits. No ho conec, la veritat. És Aníbal Bueno Travel Photo. Documento Culturas del Mundo, organiza expediciones actualmente en Afganistán. Joder, macho. Xavi, ho hem de deixar, que ja són les 11. Ai, sí. Gràcies a tots els que us heu passat. Ens veiem dilluns a la bugada i dimecres tornem aquí amb Enigmes pendents amb el Niño Pintor. Us faig una raid a un canal en català i... Això és Catalunya. Si no fos per mi Puigdemont, Catalunya no existiria ja. I que res, que porteu-vos molt i molt bé, gaudiu del cap de setmana. A mi em toca treballar demà, però bueno, aquí estarem dilluns. Com uns pepes. Escolteu la més fosca. Sí, imprescindible. Ara que I feu-vos mecenes. Ara.
jo què sé, Ja ho per, sabem. per comprar micros. Però és que el micro no s'escolta bé. Doncs dona'm diners i me compro un Shure d'aquells de 500 euros. Ah, Apa, porteu-vos bé. Na no. nit. Tin, tin, tin. Estem fent bona nit, amics nostres. Amics nostres, esteu a punt d'arribar al canal en 3, 2, 1.